més, anem a comprovar un cas en concret, un cas en què ja s'ha aplicat el vot per internet. És el Col·legi d'Odontòlegs i Estomatòlegs. Si voleu passar, són el doctor Antoni Caro i el doctor Germán Pareja, que són membres de la Junta de Govern del Col·legi, on ja s'està fent el vot electrònic. Així ens expliqueu una mica més en la vostra experiència quin ha estat. Bon dia a tothom. Bon dia a tothom. Nosaltres venim en representació del Col·legi de Dentistes, del Col·legi d'Odontòlegs i Estomatòlegs de Catalunya. Tant el doctor Caro com jo som membres de la Junta de Govern i vam participar d'alguna manera a introduir aquest sistema l'any 2017. Nosaltres veníem d'un sistema de votació doble, o potser un sistema de votació presencial amb un afegit de vot delegat, de tal manera que les votacions es feien presencialment un dia en concret, amb una localització concreta i amb un horari concret, i es permetia a la vegada que un col·legiat pogués venir amb el vot delegat de com a màxim 25 col·legiats. Això es va acabar l'any 2014, va ser l'última vegada que es va fer aquest tipus de votació. Vam considerar nosaltres que un dels problemes que tenia aquest sistema, o el sistema que fins ara hi havia, era, en primer lloc, la baixa participació. Ens estem parlant de que l'abstenció era del 65%. Estem parlant també de que pensàvem que aquest sistema de vot delegat, evidentment, no garantitzava la confidencialitat del vot. No era un vot secret perquè el col·legiat que portava el vot delegat d'aquests altres 25 col·legiats votava el que ell li semblava en nom d'aquests 25 col·legiats. És a dir, no és que ells li diguessin vota a tal candidatura, sinó que ell decidia a qui votar. Per tant, no hi havia confidencialitat, o n'hi havia poca en el cas del vot delegat, sí en el cas del vot presencial, hi havia una baixa participació. I per això vam decidir d'introduir aquest vot electrònic, que coexistia a la vegada amb el vot presencial, que al cap i a la fi era el que tenia l'última paraula. Bé, doncs, jo, pel que fa al cost, discrepo amb el que ha dit el Pere, perquè, clar, amb un col·lectiu com el nostre, que som 5.000 o 5.000 i escaig votants o potencials votants, el cost d'introduir un sistema de votació electrònic és important. Però, per altra banda, com que ens ho podem permetre, i això garantitza aquesta confidencialitat i la previsió que hi hagi una major participació, doncs, finalment vam decidir introduir-ho. I jo sí que us puc dir que com a experiència com a votant i com a experiència com a partícip d'aquest sistema, doncs que va anar força bé. No vam tenir impugnacions, no vam tenir problemes, vam anar sobre rodes, i l'avantatge, que després també us ho explicarà el doctor Caro, és que per nosaltres, quan es van proclamar el vencedor de les eleccions, la candidatura vencedora, doncs tothom hi va estar conforme. I quan fèiem l'altre sistema sempre hi havia reticències. Aquí hi ha hagut tongo, ens heu enganyat, i això no va ser així. I li passo la paraula al doctor Caro per continuar. Molt bé. Nosaltres vam guanyar les eleccions el 2014 i una de les nostres promeses electorals, com el cas del Víctor, era introduir el vot electrònic, que al guanyar el 2014 el vam poder introduir el 2017. Com us ha explicat el Germán, el del vot delegat era tan cutre com un paper i una fotocòpia del DNI que no sabies mai, que sempre hi havia a l'hora dels recomptes comparar la firma del DNI amb la firma del vot delegat, si coincidia, si no coincidia. Hi havia el tema, com ens han explicat abans, de la pressió de grup, que us poso
La part tècnica ja us l'han explicat, jo us explicaré una miqueta més el tema de l'anècdota i la vivència. Si jo treballo, soc el propietari d'una clínica i tinc 20 treballadors per mi, doncs era molt fàcil dir als meus 20 treballadors: vinga, firmeu-me aquí, nens, i doneu-me el DNI que votarem el candidat que a mi me pugui semblar. Llavors, a les eleccions del 2017 ja vam introduir el vot delegat. Una miqueta aquí teniu la dispersió de votants per províncies, molt menys que el Barça, però hi ha certa dispersió. El tipus de vot electrònic, que com ens han explicat es pot dissenyar una miqueta, que nosaltres vam triar, era que durant 4 dies abans del vot presencial els votants podrien votar, es podria canviar el vot, vull dir que si hi havia pressió de grup tu podies votar una cosa, però quan arribessis a casa podries votar una altra, i a partir del quart dia, quan es tancava el vot electrònic, hi havia el vot presencial. Tant ho vam considerar per la gent que no està basada en les noves tecnologies o per si algú, en l'últim moment, per algun tema de pressió, volia anar presencialment i posar el vot a dintre de la urna, i en aquest cas el vot dintre de la urna invalidava el vot electrònic. En el cas del 2017 eren 2 candidatures, que això sempre fa baixar una miqueta més la participació, i vam crear un tríptic molt fàcil que tothom va entendre. Els odontòlegs són molt bons tècnicament, però a vegades ens costa molt entendre altres tipus de coses, i amb els tríptics que vam preparar tothom ho va entendre bé, no va haver-hi queixes, només s'havia d'actualitzar, la gent que estava al cens havien d'actualitzar bé les seves dades, el seu correu electrònic, el seu telèfon mòbil, perquè amb una tablet, com han explicat, un ordinador o un smartphone es podia fer la votació, i el col·legiat el que feia era rebre el codi, amb aquest codi, com hem vist abans, arribava a la pàgina web i podia fer la votació. Durant aquests 4 dies podia canviar el vot tantes vegades com volgués, l'últim era el vàlid, i a partir de que tancava el vot electrònic, llavors un altre dia es feia el vot presencial, que en el cas que s'hagués fet l'electrònic, s'invalidava l'electrònic i valia el vot presencial. En total vam tenir 1.535 vots, però d'aquesta diapositiva, si comparem amb la del 2014, que va haver-hi un número més elevat de vots, el que per nosaltres era molt important és que aquests 125 era gent que havia ficat una papereta en una urna i aquests 1.410 era gent que conscientment havia apretat un botó ell i havia exercit el vot. No era allò del que ve amb 25 papers, que era més elevat que aquest 1.410, però que no era fiable, que era controvertit i que després a l'hora de validar aquell DNI amb aquella firma sempre creava dubtes a la candidatura, sobretot la candidatura que perdia. Llavors, per nosaltres, la nostra part pràctica, les conclusions, és que el vot electrònic té una facilitat màxima per votar, o sigui, tant vota el que viu aquí a la Diagonal com el que viu a la Vall d'Aran o a la Seu d'Urgell, necessita un mòbil i apretar un botonet. La transparència és màxima, un col·legiat, un vot. Desapareix la sospita de falsificació del vot delegat, que per nosaltres això era molt greu perquè havíem patit unes eleccions abans del 2014 on s'havia perdut una candidatura per menys d'uns 15 vots i això va crear molt malestar. Els col·legiats que no estaven adaptats a noves tecnologies no hi havia cap problema, podrien anar al dia presencial i ficar el vot dintre de la urna. Desapareixia la pressió de grup, com us he explicat abans. En el cas del Barça, no ho sé, puc imaginar el president d'una penya que obligui a tothom a votar per un candidat i d'aquesta manera després aquesta persona a casa pot fer el canvi de vot. I també vam decidir, a part de comptar amb els experts de Sitel, tenir un notari que gestionés tot el procés. En definitiva, més transparència i credibilitat, un augment de la participació real al facilitar l'accessibilitat, s'eliminen els sistemes opacs que nosaltres teníem com el vot delegat,
El fet d'externalitzar el procés amb una empresa acreditada, amb gran reputació, la presència d'un notari, treu l'opció a pensar això s'ha manipulat, hi ha hagut un puigerazo i, com us deia el meu company, la candidatura que perd, després de la pataleta inicial, accepta bé els resultats. I en el nostre cas, el dia que, us explico una miqueta l'experiència, el dia que es feia el vot presencial, quan s'havia acabat el temps per votar, s'obria la urna presencial, llavors, com ens han explicat, els membres de la Junta Electoral tenien un codi que, unit per al notari, podien obrir la urna electrònica i el recompte de vots, com que presencialment va haver-hi molt pocs i electrònicament hi va haver-hi molts, el recompte electrònic va ser molt ràpid. En qüestió d'una horeta i mitja ja teníem tots els resultats. La Junta, o la candidatura que va perdre amb un parell d'horetes ja se'ls va passar la pataleta i a partir d'una setmana tot funcionava correctament. O sigui que per part nostra és molt recomanable i les properes eleccions les farem així sense cap mena de dubte. El cas d'un govern a Suïssa, que això de votar se'ls dona molt bé, sembla que hi tenen afició, i fan votacions, fan referèndums pràcticament per tot. I, Víctor, si ens expliques com ha funcionat, crec que també va haver-hi un temps de coincidència del vot presencial i electrònic. Sí, tu mateix. Doncs sí, efectivament, l'altre cas d'èxit que us volíem presentar avui és com es va introduir el vot electrònic a Suïssa, que com ha dit la Laura és un país amb una llarga tradició democràtica. A Suïssa ja des de l'edat mitjana, que ho votaven tot amb una espècie d'assemblees populars que feien allà. Inclús, si veieu a la seva pròpia Constitució, des de 1848, totes les lleis, les més importants, es sotmeten sempre a referèndum. Arribem inclús al cas que una llei que no s'hagi sotmès a referèndum, qualsevol ciutadà la pot posar en dubte i la pot intentar rebutjar. Té dret, si recull un mínim de 50.000 signatures, el govern federal de Suïssa està obligat a fer un referèndum i tots diuen si realment volen que aquella llei es rebutgi o continuï aprovada. Amb la qual cosa, és l'únic país que es considera avui al dia al món que té democràcia directa, no tant democràcia representativa, com tenim la majoria de democràcies occidentals, sinó democràcia directa perquè el ciutadà té una veu directa en totes les lleis del país i en totes les decisions que es fan. Llavors, amb aquest rerefons que té d'aquesta tradició democràtica tan forta, evidentment, una de les coses que es va començar a mirar ràpidament és fer pilots de vot electrònic quan aquesta tecnologia va estar disponible per facilitar la cosa de cara als ciutadans que havien de votar tant. Aquí, en el cas de Suïssa, sabeu, és un país federal que està dividit en cantons, cada cantó té una certa autonomia, i les eleccions, igual que ha dit el Pere abans a Estats Units, no les organitza el govern federal, sinó que cada cantó és responsable d'organitzar les eleccions. Llavors, els cantons van començar a fer proves, a partir dels anys 70 més o menys ja hi havia vot postal, sobre els anys 90 el vot postal ja era el dia a dia, perquè quan has de votar 5 o 6 vegades l'any és bastant còmode fer-ho de manera postal i no has d'anar cada dia al col·legi electoral, t'has de desplaçar, etc. Llavors, amb aquestes dates, veieu que a partir del 98, estem parlant del 98, no sé si vosaltres recordeu, el 98 com anava internet encara, que anàvem amb els mòdems aquells de pirri, pipi i hotmail i aquestes coses. Doncs el 98 Suïssa ja estava mirant el vot per internet, quan aquí encara no teníem ni internet. Llavors van ser 3 cantons els que van començar a fer els primers pilots. Ginebra, Neuchâtel i Zúrich van fer els primers pilots de vot per internet per provar què tal funcionava allò. Des de llavors, el 2015, nosaltres vam començar amb un d'aquests 3 cantons, Saitel va començar amb el cantó de Neuchâtel, i el 2015 el que va passar és que Saitel va fer una aliança amb Swisspost, que és l'empresa de correus d'allà de Suïssa. Què passa? Els correus de Suïssa al principi ens veien com un competidor, perquè el vot era vot postal, que s'encarregava evidentment Swisspost, i deien, ostres, aquests venen amb el vot per internet i em trauran el negoci perquè a poc anirà morint el vot postal i tothom anirà al vot per internet. I van ser llestos i van fer una aliança amb Saitel, o vam ser llestos tots dos, creiem, i van fer una aliança tant de Swisspost com a Saitel per dir, mira, anem junts,
a tots els cantons a oferir-li el servei de vot electrònic. Swisspost té la infraestructura, té els mitjans, i Saitel té el software, té l'expertise electoral. I a partir d'aquell moment, i el 2016, que ja el govern federal va obrir la porta que tots els cantons que volguessin poguessin provar el vot per internet, doncs, com podeu veure, tots aquests cantons, no sé si veu molt bé amb el fons grana, els que estan marcats amb un punt, avui en dia tenen o vot per internet o bé l'estan començant a implementar. Veieu que he posat aquí que hi ha com un límit de tant per cent de població. Això què vol dir? La Cancelleria Federal de Suïssa té uns nivells de seguretat molt, molt, molt estrictes que ha de complir la solució de vot electrònic que faci servir cada cantó. Són aquests 3 nivells, des del més bàsic, el nivell 1, fins al nivell 3, que és el més exigent. Hem de pensar que el nivell 1, tot i que posa mesures de seguretat bàsiques, ja és força exigent. El nivell 1 ja demana que estigui tot encriptat, signat digitalment, moltes de les coses que us hem explicat avui. Si tu tens un sistema com a proveïdor, o si un cantó desenvolupa el seu propi sistema, que compleix amb aquests nivells, el que et diu la Cancelleria Federal de Suïssa és que tu pots fer servir aquest sistema com a màxim per a un 30% de la població del cantó. El pots oferir, per exemple, a la població d'aquell cantó que viu a l'exterior, que són els que normalment tenen més problemes per votar en remot. O, fins a un 30%, tu els pots donar credencials i aquells poden votar per internet. Si passes al següent nivell, que ja és seguretat més avançada, amb tècniques més avançades de criptografia i, sobretot, afegint verificabilitat individual, el que dèiem del tema del rebut, que cada votant pot verificar individualment que el seu vot ha estat comptat i que realment el seu vot conté les opcions que ell volia que sortissin, si tens un sistema amb aquest nivell de certificació, el pots oferir al 50% de la població del teu cantó. I finalment, el nivell 3, el màxim, és afegir la verificabilitat universal. No només la verificabilitat individual de cada votant, sinó que el sistema sigui transparent a auditories, de tercers, que es pugui demostrar matemàticament que el que ja hi ha és realment el que se suposa que havia sortit dels ordinadors dels votants. Amb aquest nivell 3 és l'únic nivell que et permet oferir-lo al 100% de la població del cantó. Actualment, a data d'avui, la solució de Saitel és l'única que està certificada a nivell 3 a Suïssa. La solució de Saitel i Swisspost és l'única que està certificada a nivell 3 i, per tant, l'única que es podria fer servir al 100% de tota la població. De fet, fa una setmana es va acabar un procés que et demana la Cancelleria Federal, que és que el teu sistema el posis a disposició del públic perquè intentin hackejar-lo. Hi ha hagut un concurs de hacking públic on s'han apuntat més de 3.000 persones que ens han intentat entrar al sistema, intentar hackejar-lo, a veure si podien i no han pogut. Com impacta això, tot el que estem dient durant aquesta presentació i aquesta sessió d'avui, que una de les coses més importants del vot electrònic és la participació. I hem vist el cas del COEC i us hem parlat d'altres casos. El cas de Suïssa és un cas molt representatiu perquè, com porten tant de temps fent-lo, podem fer un estudi de participació més seriós, més consistent. No és només, mira, la darrera elecció comparada amb l'altra que no hi havia, sinó que aquí ja, amb 10 anys, podem veure quina és l'evolució real de la participació. Aquest és un cas real d'un dels 3 cantons que van començar fent pilots electrònics, el cantó de Neuchâtel, i el cantó de Neuchâtel, des del 2005 fins al 2014, s'han caigut 6 eleccions en aquell període, en aquest cantó. En aquestes 6 eleccions hi ha hagut un increment del 238% de la participació. O sigui, una passada. Però no només això, com hem dit, a part de les eleccions, el que fan són moltes consultes i referèndums. Han fet 28 consultes en aquests 10 anys, aquesta gent. I en consultes hi ha hagut un increment del 420% de la participació. O sigui, és espectacular. 28 consultes i 6 eleccions, el que dèiem abans. A Suïssa, de mitjana, fan 4, 5, 6 processos electorals cada any entre consultes i eleccions. Clar, quan has de votar 6 vegades l'any, és bastant còmode poder-ho fer des de casa teva o des de l'smartphone i no haver d'anar a desplaçar-te cada vegada al col·legi electoral, etc. I per acabar, això és un... No sé si es veu molt bé, aquesta taula. Això ho hem tret de la web electoral de la Cancelleria suïssa. Aquesta és l'última consulta que s'ha realitzat, per exemple, a Suïssa, que la data és del 10 de febrer del 2019, sobre aquest tema, una iniciativa popular que algú va recollir firmes i la va posar a votació. Llavors, això és una taula que podeu veure són tots els cantons que actualment tenen vot per internet
I aquí hi ha com 3 columnes, no? El número total d'electors que van votar en aquella elecció, en aquesta consulta, el número de votants que han votat en tots els canals i el número de votants que han votat per internet. Per què dic tots els canals? Perquè a Suïssa no es pot votar només per internet. Continuen convivint els 3 canals. Tu pots votar per internet, pots continuar votant amb vot postal, si t'agrada, o pots votar en paper i anar allà i posar el paper a la urna. I és molt bé, doncs, com ha evolucionat això? Quanta gent vota en postal, quanta gent vota per internet? Doncs si veieu aquí a baix de tot no es veu gaire bé, però surt un 50,57% vota per internet. És més, un 50,57%, i això és perquè hi ha un cantó que ens trenca l'estadística, que és aquest d'aquí, el de St. Gallen, que només vota el 26% de la població. Però si mireu els altres, un 66%, un 60%, un 67%, un 63%, un 51%... Vull dir, a la majoria de cantons estem parlant que més del 60% ja vota per internet. Ja s'ha oblidat del vot postal i del vot presencial. És cert que el vot presencial continua tenint un cert atractiu romàntic, podríem dir, la fiesta de la democràcia, jo vaig allà amb el meu vot i la urna i em faig la foto i vaig amb el nen i amb l'avi i tot, i això continua tenint una certa tirada sempre que aquell dia estiguis disponible per votar, però el vot postal doncs sí que, no tinc aquí les xifres crec, però va disminuint cada vegada més. Si no pots votar presencialment i has de votar en remot, no sé si algú de vostès ha votat alguna vegada per correu, però has d'anar a l'oficina de correus, demanar tota la documentació, anar-te'n a casa, omplir-ho, tornar a l'oficina de correus, signar no sé què. Si a sobre vius a fora has de fer el voto rogado, que és un rotllo que no arriba a temps. Vull dir, quan ho compares amb el vot per correu és més còmode, és més eficient, és més segur, és més barat, no hi ha color.